Hola nois, avui estem a un nou vídeo i farem una pizza sense gluten. Com veieu ja tenim la massa i, com es diu, el tomàquet, vale? I com que no ens quedava, n'hi hem ficat una mica d'aigua, vale? Per netejar el pot. I també per netejar el pot. I ara ja estem tirant el pernil dolç, el meu pare, vale? I aquest vídeo no només fem vídeos de màquines, sinó que també de menjar, per variar, vale? I llavors us volia dir que tinc un canal secundari en castellà si el voleu anar a veure i doncs estem fent una recepta de que estic creant la meva pròpia pizza, vale? I mireu aquí al forn. Haureu de ficar el número 120, vull dir 210 aquí i aquí que hi hagin dues línies, vale? I aquest, vale? Per cremar a dalt i a baix. I aquí, aquesta rodeta és pels segons i li heu de fer mitja volta, que és 1 hora, 10 minuts, 1 hora i mitja, varia, vale? I llavors, aquí, com veieu, ja la tenim mig feta i una cosa que m'agrada molt és fer això. Agafar un tros de pernil dolç, vale? I fer... M'encanta. És que està tan bo. No? Ara estem ficant el formatge. Que tots aquests ingredients, la massa de la pizza, el comprem a un lloc especial, vale? Al món natural, que està situat a Santpedor, vale? I tot això ja ho comprem al Guissona, vale? Una tenda que està molt bona si voleu anar aquí a Santpedor, vale? A Manresa, Barcelona, està per tot arreu, vale? I llavors, quan tinguem això fet, li podeu ficar tonyina, pinya, de tot, el que vosaltres vulgueu. Fins i tot li podeu ficar xoriço, és que ho podeu ficar tot, flam, el que et dongui la gana, vale? Però nosaltres farem una pizza de tota la vida, la normal, que queda així, abans de ficar al forn. Però també hi ha una altra pizza que està molt bona, que és la pizza de pa. A mi m'agrada molt, que és el mateix que un biquini, però fent una pizza, vale? Llavors, al forn hem d'esperar 1 hora i mitja, calculo, 3/4 d'hora, que són 45 minuts. Ja estarà feta. I ja estarà feta la pizza. I una altra cosa que m'agrada molt és que ho tinc que dir, m'encanta, és beure llet amb galetes o cereals abans de menjar. No sé per què em passa. I recordeu no menjar molt abans d'anar a dormir perquè és dolent, perquè et pots quedar uns minuts immòbil al llit, vale? Pues ara posem la pizza al forn, com veieu, i faré 2 fotos i les penjaré a la comunitat de com surt del forn, vale? I també de com queda, vale? O sigui, ens veiem en un altre vídeo cuinant o amb màquines i farà vídeo, però... O fent la transhumància. Bueno, sí. Que calculo que el mes que ve m'arribarà. És fer travessar tot Catalunya caminant amb cabres. I ara sí.
Us tinc que dir una cosa. Descarregueu-vos Amazon, això és un mini anunci, perquè allà trobaràs tots els productes que vulguis, de la A a la Z. Fins i tot pots comprar una moto. Va, què esperes? I descarrega't l'aplicació. Adeu!